Shalom, com vàrem parlar la setmana passada, comencem una sèrie de vídeos sobre Derech Eretz, que seria les formes, les maneres i l'educació. En el conte de l'Homer que hem fet recentment, Derech Eretz es correspondria sobretot a Yesod, que Yesod vindria a ser fonament, vindria a ser també puresa, connexió sobretot en la puresa o puresa en la vinculació entre les persones. Atès que el fonament d'una cosa s'ha de construir un edifici a partir d'unes peces bàsiques, en aquest cas el Yesod el reconstruirem a partir de les lletres de l'alfabet hebreu, que són també les peces de les que nosaltres disposem per reconstruir també aquest Derech Eretz nostre. I començarem per la lletra Aleph, lògicament, i amb la paraula Elokut, que vol dir divinitat. Molt probablement, la pedra fundacional, i precisament pedra en hebreu és Eben, que les dues primeres lletres són Aleph i Bet, la pedra fundacional del Derech Eretz, com deia, segurament, és tenir consciència de que hi ha divinitat en tot, de que existeix un creador i de que aquest creador es manifesta la seva divinitat, es manifesta la seva Elokut en tots els éssers, especialment en els seus fills, en el poble d'Israel i en la resta de la humanitat. Això ho sabem, per exemple, del llibre del Gènesi, que diu que l'home va ser creat a imatge i semblança del Creador. Una vegada sabem que existeix Elokut al món i que aquesta es manifesta en les persones, ja és molt difícil una cosa bàsica del Derech Eretz, que és no tractar-nos amb respecte. Tractar-nos amb respecte és, per tant, una de les bases fonamentals del Derech Eretz. Per tenir-nos respecte de veritat, hem de vivenciar aquest respecte. I per vivenciar-lo de manera correcta, hem de saber manejar bé la nostra relació amb la materialitat. No quedar ni massa absorbits en la materialitat, però tampoc quedar massa allunyats ni massa, diguéssim, distants de la materialitat. Aquesta relació sana que hem d'establir amb la materialitat, eventualment ens permetrà percebre la presència divina al món. La presència divina que, segons l'Ibn Ezra i el Meiri, els malvats neguen perquè no observen els fets del Creador al món. No tenen la capacitat o no volen fer l'esforç de percebre la providència divina al món. Aquesta providència que està tan ben descrita al llibre d'Ester. Així doncs, nosaltres, a través d'aquest esforç de cercar la presència divina, quan aconseguim percebre-la, tindrem més fàcil seguir el Derech Eretz, tenir-nos un comportament moral i ètic. Per què? Perquè aquesta providència divina ens anirà guiant pel camí. Quan tinguem un error, quan cometem errors en el Derech Eretz, tindrem una percepció de la realitat que serà més dura, que serà més dificultosa. I amb això ens permetrà corregir el camí. I quan estiguem comportant-nos en un camí correcte ètic i moral, també això farà que la percepció que tinguem de la realitat sigui més dolça, més agradable, més harmònica amb tothom. Així doncs, demanem-li a Hashem que ens ajudi a percebre la seva presència al món i al mateix torn ser nosaltres fonts d'Elokut per la resta de la humanitat. Shabbat Shalom.